vespre i entre mitja punt els usuaris del metro comencen a treballar les dones que netegen a la nit les estacions. La primera feina que fan és recollir paper i començar a escombrar les andanes per entre la gent que espera el metro. Diàriament. Cada nit es frega una estació de cada línia i això es fa a màquina, però els esgraons de les escales encara es fan de forma manual. Paquetes de tabac, això, cartolines del metro, les senyores del carrer tiren la basura a les papeleres i de tot. Se troba de tot. Pues mire, más o menos tabaco, colillas, bolsas de plástico, según. Les parets de menys de 2,5 metres es repassen cada 15 dies, les més altes cada 2 mesos. Les vies es netegen cada 6 mesos i els sostres una vegada a l'any. Sodio i un detergente especial per sacar la grasa. Els vagons de metro se'ls treu la pols i se'ls escombra diàriament. A les cotxeres de cada línia, la neteja en profunditat es fa cada 15 dies. Limpiamos el techo, la parte interior y exterior, los suelos, asientos por bajo, chicles, pintadas, vomiteras y algunos escritos en la pared que ponen la propaganda d'ara de la campanya electorales. Quan venen molt de bruts, pues, hi ha vegades que tenim que d'anar esgotats perquè costa molt. Hi ha 4 unitats de rentat, una per cada línia. En aquestes instal·lacions netegen 5 vagons cada nit entre 5 homes. El cost de la neteja del metro, tant de les estacions com dels vagons, és aquest any de 250 milions de pessetes. I 155 treballadors s'encarreguen cada matí que el metro estigui net.